Sabem que a principi d'any es va sol·licitar per part de l'empresa, en aquest cas Megadiver, prorrogar un any més la concessió de l'escoleta al parc. I aleshores, aquesta seria la segona pròrroga. Nosaltres ja sabeu quin és el postulat de compromís, que sempre que es puga volem, preferim una gestió directa d'aquest servei que una gestió indirecta o externalitzada en una concessió. Però, clar, no sabem ben bé quina és la disponibilitat de l'Ajuntament, del tema de legalitat, etcètera. Hi ha molts interrogants ahí i com volem poder cobrir tots els aspectes relacionats amb aquesta activitat, des de les condicions de les persones que treballen allí, fins al model pedagògic, fins a les taxes, la qualitat, la satisfacció de les famílies, les possibilitats del propi Ajuntament. Tot això és el que intentem plasmar en aquesta moció, en aquesta proposta. I per això estem tocant tots els palos i l'únic que demanem són informes per a poder treballar amb temps suficient i formar una opinió per a després, més endavant, poder plantejar al ple de l'Ajuntament. Aleshores, aquest és el sentit d'aquesta proposta. Vull dir, no estem imposant un model o un altre, perquè això ho decidirà el ple en base a les possibilitats, perquè tal vegada nosaltres vulguem recuperar-la i és que hi ha algun tipus d'informe que diga que no és factible. Però el que volem és preparar el camí i que no arribi l'any que ve i que s'hagi de prorrogar perquè no ho hem preparat. Aleshores, és un poquet l'esquema d'actuació que hem volgut d'alguna manera traduir en aquesta moció. Segons l'acta de la comissió, vostès, en aquest cas el PSOE, votaren en contra de la proposta nostra en base a aquest informe que han sol·licitat. Em sembla recordar, no sé com votaran a dia d'avui, però jo el que volia dir-los és que nosaltres desconeixem quines són les gestions que vostès fan i ens alegrem de coincidir en algunes d'elles. Per què no? Sí que ha explicat la regidora que la senyora Azor, quin és el contingut d'aquests informes i el treball que s'ha fet fins ara. Pensem que així tot en la nostra proposta es toquen certes qüestions que encara no han sigut encarregades per a aquest estudi valoratiu i, per tant, aquesta moció podria ser complementària d'aquest treball que vostès diuen que han iniciat i, per exemple, donant resposta a la senyora Labort, nosaltres el que estem plantejant és un marc pedagògic local. És a dir, a través del Consell Escolar Municipal, que ahí estan implicades tota la comunitat educativa local, des dels centres escolars, l'Ajuntament, les mares, els pares, alumnes, mestres, professors, directors. Vull dir, per tant, de què? De crear aquest marc que perdure en el temps, tant si se fa una gestió directa municipal, pública, com si es licita altra vegada, que seria un marc o una de les qüestions a tindre en compte en el que són les bases de licitació. Per tant, això és un treball que pensem que és molt important i tampoc podem deixar de banda la revisió de les condicions laborals de les persones que treballen en aquesta concessió o en futures concessions per a que no estiguen fora del que seria, per exemple, els jornals i les condicions laborals que nosaltres els oferiríem si fos una gestió directa i pública. Vull dir, opinem que és complementari al que vostès acaben de traslladar i que ja apuntaren en comissió. Opinem que el marc pedagògic crec que en això quedarà explicat en tema del Consell Escolar Municipal i opinem que és bo crear aquest debat, que toca. No sabem què ocorrirà en setembre, no sabem què passarà més endavant, però sí que podem avançar molt perquè està clar que aquesta situació d'adaptació a la Covid-19 serà una cosa que afortunadament serà deixar passar el temps i anar adaptant-nos. Però més pront o més tard tornarem a la situació en la que estàvem, d'una normalitat d'anar a classe i en les ràtios que toque, etc. Per tant, tenim dades anteriors de tota la legislatura passada, tenim dades que podem anar comparant per anar avançant i després ja anirem adaptant l'escenari a el que anem trobant-se. Tal vegada, inclús l'any que ve, vostès plantegen una pròrroga i inclús puguem estar fins i tot d'acord. Per què? Perquè la Covid ha rebrotat i resulta que ara és molt complicat remunicipalitzar o obrir aquest debat i el deixem un any més. No ho sabem, però estem preparant-se. Aleshores,
sí que es demanaria que reconsiderin el seu vot negatiu de la comissió i el transformaran en un vot positiu per tots aquests arguments. Tancarà el senyor Carrera. Anem a veure, per aclarir qüestions. Les formes, com a partit o grup de l'oposició, les formes són presentar mocions, propostes, preguntes, el que ens habilita el ple, a part de la feina que se pugui fer entre plenaris. Per tant, no sé què qüestiona vostè de formes. A més, nosaltres sí que deixem clar quin és el nostre postulat o ideari polític, però no l'imposem en aquesta moció. Per tant, és una moció que estem facilitant l'estudi i el debat per a futurs plens. Després, nosaltres no podem saber en cap moment si vostès no ens informen i no són en aquest sentit més comunicatius, la resta de l'oposició no poden saber vostès que estan treballant a nivell intern. Per tant, el que no pot ser és que després ho utilitzen, que ja ho feia molt la legislatura anterior i el que portem d'esta vostès ho utilitzen. Ja ho hem fet diverses vegades, en un parell d'ocasions, és que nosaltres coincidim i ja hem iniciat uns treballs, uns informes. Nosaltres això no podem saber-ho. Està bé que puguem coincidir perquè tenim un espectre, en ocasions, uns postulats ideològics que poden ser pareguts o poden detectar necessitats, per què no? Igual que a vegades poden coincidir en altres grups municipals. Però és que vostès sempre utilitzen la mateixa argumentació, la mateixa excusa per a dir, en compte, bueno, que quede constància que estem fent això i tirem endavant en aquesta moció perquè és coincident en moltes coses en allò que nosaltres pensem, plantegem i estem treballant. No, al contrari, utilitzen aquesta excusa sempre per a tombar les mocions, en aquest cas, de compromís. Per tant, ni estem satisfets en la resposta ni la comprenem, perquè al final està buida de contingut. O sigui, vostè m'està dient que si la forma, m'està dient que si coincidim, que si tinc una reunió privada amb la regidora, que nosaltres encantadíssim sempre de tindre reunions i ajudar, però això no pot ser suficient, entenem, com per a tirar en terra el treball de la moció i de la iniciativa. Ningú li ha negat la seva iniciativa com a PSOE i com a equip de govern, però no negui la dels altres. Perquè vostè ja li dic, nosaltres ho hem patit en més d'una ocasió i no ens hem de remuntar a anys enrere. A aquesta mateixa legislatura ja tenim un parell d'exemples i avui el tercer. Per tant, jo sí que els demanaria que aquestes coses les reconsiderem perquè és que al final el que vostès prefereixen és que la inactivitat de l'oposició i que no presentem propostes, perquè vostès, quan ja estan treballant, doncs ja està, ja va bé així. Aleshores, nosaltres emplacem al 2023, així venim, callaets, diguem que sí a les de la federació o a les que vinguin de la Diputació, que siguin institucionals, i endavant. Reconeixements de crèdits, 4 cosetes, i el 2023 ja farem campanya electoral, ja se veuen les cares i nosaltres muts. Doncs no, nosaltres tenim iniciativa política i la podem desenvolupar d'aquesta manera. Per això se fa el ple. Per això nosaltres vam insistir en el tema del ple ordinari, que era molt necessari, com s'està demostrant. Aleshores, jo sí que es pegaria que si ara no van a canviar el seu vot, que estic convençut, i si no, me farà quedar la boca, ojalà, en altres ocasions que coincidin, facin el favor de recapacitar aquestes qüestions, perquè és que al final creen un greuge que no entenem. Jo en la seva situació no faria aquestes coses. M'alegraria de coincidir en altres partits i li diria, vale, endavant, aprovat i nosaltres complementem. I si falta crear una taula de treball, la creem. Però no tirar per terra tot el treball de l'oposició.